Bon dia, xics. Anem a descobrir què és la funció de reproducció, d'acord? La funció de reproducció és necessària per als éssers vius. Les persones, com la resta d'éssers vius, ens reproduïm, és a dir, tenim fills. Mireu, així tenim una parella de xics joves, veritat que sí? Al final es casen i la dona es queda embarassada. Passen 9 mesos i tenen un fill. I aquests fills, els seus pares els volen, els cuiden i els crien. La funció de reproducció és eixa: tindre fills i cuidar-los i criar-los. A més, eixos fills, quan cresquen, faran el mateix. S'enamoraran, tindran altres fills i així continuarem el cicle de la vida. Enteneu? Repassem. La persona, com la resta d'éssers vius, ens reproduïm. És a dir, tenim fills. Això és una funció vital, la funció de la reproducció. Espero que t'hagi quedat clar. Adeu.